continuem en la darrera ponència d'aquestes jornades, l'última ja, i per això tenim Andrés Gómez Fons, és director general de Transparència, Atenció a la Ciutadania i Bon Govern de la Generalitat Valenciana. Ell és llicenciat en Dret i en Ciències Polítiques i de l'Administració per la Universitat de València, amb diploma... Com deia, és el director general de Transparència, Atenció a la Ciutadania i Bon Govern de la Generalitat Valenciana. És llicenciat en Dret i en Ciències Polítiques i de l'Administració per la Universitat de València, amb diploma de postgrau en Anàlisi, Comunicació i Campanyes Electorals per la mateixa universitat i màster en Gestió i Promoció del Desenvolupament Local per l'Institut Interuniversitari de Desenvolupament Local. És autor o coautor de diverses publicacions en matèria de desenvolupament i planificació territorial, cooperació intermunicipal, governança i transparència. Des de 2019 és director general de Transparència, Atenció a la Ciutadania i Bon Govern de la Generalitat Valenciana, després d'exercir entre 2015 i 2019 d'assessor d'assumptes parlamentaris en el ganivet del Consellet de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació. I sense més dilatacions, doncs dicen ell. Moltes gràcies. Bon dia. En primer lloc, enhorabona a l'Associació d'Arxivers i Gestors de Documents Valencians per aquestes desenes jornades, que esta volta porten per nom Arxius Visibles i que, a més, criden a empoderar els arxius. També moltes gràcies per convidar-me a participar amb vosaltres d'esta jornada i a compartir la visió que tenim des de l'àmbit de les polítiques de transparència i dades obertes de la Generalitat Valenciana. Perquè hi ha una relació molt directa entre el nostre àmbit, la transparència per a la rendició de comptes davant la ciutadania i la gestió documental i els arxius, i també amb la transformació digital vinculada a l'obertura i la gestió de les dades. Si fa uns anys els arxius havien tingut una projecció principalment interna o almenys socialment es percebia així, això fa temps que ha canviat. En primer lloc, perquè el reconeixement de la transparència com a dret ciutadà i com a principi de l'administració ha portat a generalitzar i democratitzar en la ciutadania el que abans només es reconeixia de manera limitada. I en aquest moment els arxivers ja estàveu allí treballant i vetllant per la custòdia i l'accés als documents. De fet, no hem d'oblidar que el reconeixement constitucional del dret d'accés, l'única menció expressa en la Constitució vinculada a l'accés a la informació pública, tot i que no està en el títol de drets sinó en el de l'administració, està en l'article 105 i es refereix precisament a l'accés als arxius i als registres. I aquesta evolució té molta importància, perquè ara quan parlem de la transparència, primer com a demanda ciutadana i després en la normativa, ja parlem d'un dret que té la ciutadania a conèixer la informació pública perquè és de tots i que per tant genera obligacions a l'administració, però ja parlem d'un dret que posa el focus precisament en la ciutadania i ja no tant en l'administració en les seues dinàmiques pròpies. I això és molt important, que a més els instruments internacionals també van en aquest sentit i és evident que el dret a la informació pública té ara molta més importància que alguns dels drets fonamentals que sí que estan reconeguts com a tals constitucionalment. I tot això dona encara més valor el paper de gestió de la informació i dels documents i de l'arxiu. D'altra banda, cal dir que encara que és una classificació útil, cada vegada és més difusa la diferència entre allò intern i allò extern quan parlem de la producció, organització, ús i reutilització de la informació i els documents. Perquè per poder traure la informació cap a fora és imprescindible i fer-ho, a més, de manera clara, en els formats adequats i fiable, és imprescindible que aquesta informació i aquests documents estiguen ben organitzats cap a dins. I això a voltes també va en el sentit contrari. La transparència moltes voltes també serveix per a detectar i posar sobre la taula deficiències o duplicitats i ha sigut també un estímul per a convèncer sobre la necessitat d'organitzar millor aquesta informació. A més, també hem de tindre en compte que fins i tot quan parlem d'obrir dades, de la transparència i sobretot de la reutilització, un dels grans reptes que tenim ara mateix i on tenim també molt a millorar és precisament la reutilització interna, que la mateixa administració, que els mateixos òrgans sàpiguen i traguen tot el profit de les dades que elles mateixes generen. Per això
precisament per a millorar les polítiques i els serveis i les decisions públiques. Per tant, aquestes categories cada vegada també són més difuses. I en qualsevol cas, la transparència i també la digitalització han servit per posar en el centre la necessitat de gestionar de manera integral els documents, la informació i les dades. La funció de la transparència dins de l'acció de govern és aportar confiança, fer que la ciutadania confia en les seues institucions i s'identifiqui en elles. I situar també en un pla més horitzontal la relació entre la institució, l'administració pública i la ciutadania. Però això ho fem mitjançant la gestió de la informació. Per tant, la nostra funció és orientar aquesta gestió de la informació a la rendició de comptes de la gestió i de l'acció de govern, i això passa també per coordinar i col·laborar amb la resta de departaments des d'esta funció transversal de front office que tenim dins de l'administració. Ara estem l'any 2021, estem acabant-lo. Fa 10 anys des de la creació de l'Aliança Internacional pel Govern Obert, en l'impuls que va suposar per a la transparència del govern obert a nivell internacional. Ara en desembre farà 8 anys des de l'aprovació de la llei estatal de transparència i 6 anys i mig des de la llei valenciana. I això també ens dona ja una certa perspectiva de l'evolució dels avanços i dels reptes que tenim. En un primer moment, en l'àmbit de la transparència, el repte era institucionalitzar-la en les administracions, construir i consolidar una política pública pròpia que no existia abans. I això passava també per convertir la proclama, la demanda de transparència en la societat, que segurament entre els anys 2010, de 2010 a 2015, cada persona, cada col·lectiu que reclamava la transparència segurament estava pensant en una cosa diferent, vull dir que no tenia un significat tampoc unívoc. Convertir tot això en instruments concrets i pràctics en l'administració des del punt de vista tècnic, jurídic, organitzatiu, etc. I fruit d'això s'han anat consolidant aquests instruments per avançar en la transparència i contribuir a construir un marc d'integritat. I tot el centre d'aquestes actuacions és el portal de transparència de la Generalitat, GB Oberta, que ara es complementa també amb altres canals i instruments com el portal de dades obertes o el portal de participació GBA Participa. Dins de les polítiques, les actuacions de transparència i els àmbits que treballem, tenim diversos instruments que són els que marquen el nostre full de ruta i les nostres línies de treball. El primer, lògicament, és la normativa. En aquest sentit, junt a la llei de transparència, la llei 2/2015, ha hagut una important producció normativa en l'àmbit de la transparència i integritat, noves normes, com per exemple sobre prevenció del frau i les irregularitats, amb la llei de creació de l'Agència Antifrau, que ara farà 5 anys, la de reforç de l'Inspecció General de Serveis i del sistema d'alertes preventives, també la regulació de l'ètica pública i incompatibilitats i conflictes d'interessos dels alts càrrecs, i també en la transparència dels grups d'interès, de l'activitat d'influència, de l'activitat de lobby, que ara estem també implantant. Tot això és important i en la major part dels casos es relaciona d'alguna manera en el portal de transparència i suposa més generar nous sistemes d'informació interrelacionats entre ells i connectar també en aquest portal. Però a banda d'això sí que ha tingut un paper molt important una norma en concret que és el Reglament de Transparència, el decret 105/2017, que desplega la llei de transparència en aquesta matèria i que a més en el seu moment va ser el primer reglament de desenvolupament d'una llei de transparència en tot l'Estat. La llei concreta i desplega la llei portant a la interpretació més favorable i àmplia possible dins del marge que permet el rang reglamentari. També perfila molt millor la font d'informació en cada cas, en cadascun dels casos, i atribuir responsabilitats. Tot això en l'àmbit de la Generalitat, no entra en l'àmbit local. I a més, incorpora un punt prou important que no estava recollit expressament en la llei,
però que tots així ho tenim clar, que és la preferència per l'automatització dels processos i per la transparència des del disseny, situant ja el marc de la gestió de la informació necessària per a la transparència i la transformació digital. Este reglament també dona forma a l'organització administrativa en la Generalitat que tenim en l'administració autonòmica per a desplegar la transparència. Una organització administrativa que inclou dos àmbits. D'una banda, en cada conselleria, en cada departament, hi ha una unitat de transparència i una comissió per a la coordinació de les actuacions de transparència en el si del departament. I en el nivell del conjunt de Generalitat, per a aquesta coordinació, per a garantir aquesta transversalitat, hi ha una comissió tècnica de coordinació en matèria de transparència, de la que formen part, que coordina, que impulsa i lidera la Direcció General de Transparència, però on estan totes les unitats de transparència. Tant en l'àmbit de les comissions de conselleria com en aquesta comissió tècnica interdepartamental, s'ha recollit, i a més mitjançant la norma, el mateix decret, la presència de precisament la funció d'arxiu. En la comissió de conselleria, tot i que al final depèn de les dinàmiques de cada conselleria, però ha d'estar necessàriament el tècnic responsable o tècnica responsable de l'arxiu de conselleria, i després en la comissió interdepartamental és membre nat la subdirecció competent en matèria d'arxiu de la Generalitat. Junt amb aquesta normativa a què estem obligats i aquesta organització administrativa, de quina manera, com ens organitzem per a fer-ho, són importants també altres dos instruments de gestió que tenim. Un és la Carta de Serveis del Portal de Transparència del 2018, que també va ser la primera en l'Estat i en la qual volien consolidar el Portal de Transparència com un servei digital i assumir compromisos afegits davant la ciutadania. I d'altra banda, el Pla Estratègic de Transparència 2019-2021, que ara acabem i que va aprovar el Consell en el seu moment, que és un instrument de planificació plurianual que ens permet, d'una banda, garantir la coherència i continuïtat de les polítiques, també la millora contínua, més enllà del compliment estricte de la llei, i afavoreix també la transversalitat perquè inclou compromisos de totes les conselleries. I també és una manera de comprometre'ns perquè també tenim un panell de rendició de comptes en el portal del qual informem de manera mitjançant un sistema de gestió del grau d'abans d'aquest pla. Dins d'això i d'aquests instruments que guien la nostra política, dins de l'àmbit de la transparència tenim quatre àrees, quatre àrees en les que treballem. La primera és la publicitat activa, és a dir, publicar de manera proactiva la informació en el portal de transparència per a retre comptes. Així tenim diversos reptes. En un primer moment estava clar que s'havia de publicar, perquè és el que diu la llei, però ara no parlem només d'això. No només ens hem de limitar a les obligacions que diu la llei, sinó tota la informació que siga necessària per a retre comptes de la gestió i de l'acció de govern. Això també ens du no només a cenyir-nos a el que diu la normativa, tot i que és de veres que en l'administració tenim també molta això, com és també lògic i normal, sinó també tractar d'estar pendent i de veure quina informació pot ser més interessant en cada moment, quina informació demanda la ciutadania, si aquesta informació està disponible i què podem fer per a facilitar-la. En aquest sentit, també és molt important per a nosaltres el feedback que rebem dels usuaris i usuàries pels diferents canals que ens arriben. Per això no és estrany que algun suggeriment ciutadà per la bústia o pel formulari que hem posat específic a l'efecte s'acabi convertint en un nou ítem i compromís de publicitat activa que hem incorporat més al sistema de gestió vinculat al portal de transparència. Això ho volem potenciar i, de fet, aquests últims dies hem inclòs en el portal de transparència una enquesta de satisfacció de manera permanent per a tractar, més enllà de peticions i propostes i suggeriments concrets, tindre un feedback constant que ens permeta saber on poder millorar. Després, no només importa quina informació publiquem, sinó cada volta més com ho fem, perquè
clar, hem dit que l'objectiu realment de la transparència no és tant complir la llei com retre comptes. Si la informació que publiquem no l'entén ningú, aleshores no complim l'objectiu. És possible que complim la llei, però realment no estarem complint l'objectiu que té la transparència. Per això entenem que el dret a saber inclou també el dret a entendre i per això intentem millorar de manera contínua la presentació dels continguts, crear visors de dades i cercadors, presentar la informació de manera gràfica, incloure continguts didàctics, tractar d'utilitzar llenguatge comprensible. No és suficient en publicar el que la llei ens diu que hem de publicar, sinó fer-ho de la manera que es pugui consultar de la manera més senzilla possible. A més, i realment també està relacionat amb això, aspirem a automatitzar cada vegada més continguts per a ser més eficaços, oferir millors formats i garantir l'actualització contínua de la informació. I això, i també segurament la presentació mitjançant visors, l'única manera de garantir-ho és per incloure la transparència des del disseny dels sistemes, en els sistemes d'informació. Passar de processos manuals, que eren la majoria o eren la regla general en els primers moments de la transparència, sol·licitar la informació a les conselleries per a que es pugui publicar, a automatitzar la publicitat de la informació mitjançant els mateixos sistemes de gestió. I la garantia per a fer això és la gestió documental. I és, a més, la manera en què permet que la transparència no es perceba dins de la mateixa administració com una càrrega afegida, he d'elaborar un document per enviar-los de transparència per a que ho publiquen, sinó al contrari, com una palanca més de modernització, de transformació digital, de simplificació, perquè ens du a redissenyar, a simplificar processos i avançar en la gestió de les dades en l'àmbit de l'administració. Cosa que, a més, en els departaments acaben agraint, perquè gràcies a això també poden ells gestionar les seues dades, poden millorar també els seus propis serveis. I a banda d'això, en l'àmbit de la publicitat activa, per a nosaltres són importants el que anomenem criteris qualitatius de publicitat de la informació. I és que en cadascun dels apartats i continguts del portal incloem de manera normalitzada la font de la informació, la periodicitat en la qual s'actualitza, la data de l'última actualització i el fonament o compromís al qual respon aquesta informació. Si ho fem perquè ho diu la llei, si ho fem perquè diu el reglament, si ho fem perquè ens hem compromès en tal entitat per a publicar-ho, s'inclou en cadascun dels continguts del portal i tractem també de donar fiabilitat també a aquesta informació i informació de suport per ajudar a la ciutadania a conèixer què està consultant i a distingir el que és informació a la qual obliga la llei i el que són compromisos assumits més enllà d'esta. I en això també vull destacar una novetat que estem començant a fer ara, és a partir d'aquests criteris que sí que incloguem en tots els continguts, fer un pas més, incloure també si la informació que estem publicant se correspon en sèries documentals valorades per la Junta Qualificadora de Documents Administratius i l'enllaç concret a la taula de valoració, el règim d'accés i el dictamen de conservació o eliminació. Ho hem començat a incloure ja en un apartat concret que era la compatibilitat del personal empleat públic i ho anem a tractar d'estendre. Després, una segona àrea que també s'identifica, que és la coordinació de la gestió de les sol·licituds d'accés a la informació en la Generalitat. És a dir, no resolguem nosaltres totes les sol·licituds, perquè al final els que tenen la informació són els òrgans corresponents, però nosaltres sí que fem una coordinació de tot aquest tràmit en l'àmbit de la Generalitat. Així és on es plasma el dret a saber com a tal, ja que el ciutadà pot oposar-lo enfront de l'administració i compta amb un mecanisme de garantia que és la reclamació al Consell de Transparència. Així tenim una part nostra en la que tractem de no només tramitar-ho o garantir que se tramite, sinó treballar perquè la ciutadania conega aquest dret i que l'exercisca.
Per això, des del principi, una de les nostres preocupacions és eliminar possibles obstacles, especialment relacionats en el tràmit telemàtic, i tractar de fer-ho el més senzill possible. I així també un repte que tenim, segurament totes les administracions públiques, però nosaltres ens preocupa de manera especial doncs, com treballar la sensibilització i la difusió per a que aquest dret s'exercisca, perquè la realitat i les dades ens diuen que en general en les administracions no és un dret que realment tampoc se facin moltíssimes sol·licituds en relació a la demanda de transparència que sembla que hi ha. Però a banda d'això, que té una vessant més externa, hem fet un pas important enguany que té a veure en una vegada la sol·licitud entra dins de l'administració. I és que hem implantat un sistema de gestió específic que recull íntegrament tot el procés de tramitació. Fins ara encara funcionava de manera que arriba a cada conselleria, posteriorment ens envien de remetre la informació, però no n'hi havia un procés, un sistema clar on poguérem controlar tant les unitats de transparència com nosaltres i que no s'escaparà res i poder sistematitzar molt bé tot el procés. I això sí que ho hem aconseguit enguany mitjançant un sistema específic que ens ha permès coordinar millor la tramitació, integrar a les entitats del sector públic, abans també anaven totalment per la seva banda, i realitzar un major seguiment de les unitats de transparència i també de la Direcció General en sistema d'alertes i d'avisos quan sobrepassen terminis, que a més, indirectament, això ha dut també un millor servei al ciutadà perquè ha permès saber tot el que entra, que abans ho sabíem però no era informació totalment fiable, i sobretot reduir el temps d'espera, perquè n'hi havia sol·licituds que el fet de tenir-ho tot integrat i tenir aquests nivells també de seguiment ha permès també millorar el servei. I a banda d'això, ens ha permès també recuperar de manera molt més fiable les dades i poder publicar de manera automatitzada tant les resolucions com gràfics estadístics com el seguiment en les dades del dia. Vull dir, automatitzar processos i simplificar. Així som conscients que ens trobem en una fase en la que la prioritat és garantir que tots els òrgans interioritzen l'obligació de tramitar i resoldre les sol·licituds d'accés a la informació d'acord amb els principis que estableix la llei. I també intuïm que segurament això ens du a normativitzar i protocolaritzar, podem dir també burocratitzar un procés que a la llarga segurament podrà ser molt més simple i si n'hi ha informació que te demana que no n'hi ha ningun obstacle i està disponible, se podrà donar l'accés sense necessitar establir mecanismes més flexibles, més simplificats que es permeten ser més eficients a l'administració i donar un accés més ràpid a la ciutadania. Però entenem que també és una fase necessària per a que aquesta obligació sigui interioritzat per tots els òrgans de l'administració, també amb la idea de en el futur poder plantejar aquests possibles procediments simplificats, com ja n'hi ha alguns exemples en algunes administracions públiques, en relació al dret d'accés. I en aquest àmbit, la gestió documental i la funció d'arxiu apareixen també com un requisit pràcticament per poder fer efectiu l'accés a la informació, perquè no es pot fer efectiu aquest dret si la informació no es pot recuperar, si no sabem si està, i precisament també és un àmbit on la transparència també ha servit cap a dins i cap a fora per evidenciar aquesta necessitat bàsica d'organitzar i gestionar els documents de l'administració. Estos serien els dos grans àmbits que identifiquen la transparència i el que fem, però junt amb això, que té a veure en la millora en com l'administració ha de ser més transparent, també tenim una part important que té a veure en les aliances per a fomentar la cultura de la transparència en la societat i en la resta d'administracions i entitats valencianes. Perquè tan important és ser transparents com treballar per aquesta cultura de la transparència i que la ciutadania ho conega. Una part molt important d'aquestes aliances estan les universitats públiques. Tenim convenis en totes les universitats públiques valencianes per a la investigació, la formació, la sensibilització en aquestes matèries. També en el municipalisme tenim un conveni
en les 3 diputacions. Tenim convocatòries de subvencions que traguem cada any des de fa 5 anys, però ara, a més, hem aconseguit establir un marc permanent de col·laboració en les 3 diputacions provincials i en la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, que ens ha permès arribar molt millor a tot el territori del País Valencià, incrementar perquè aconseguir també que les diputacions puguen aportar a aquestes convocatòries de subvencions i també establir mínims comuns i una política coherent de transparència i govern obert en tot el País Valencià. I això, per exemple, n'hi ha una part que són les subvencions on financem projectes de transparència, bon govern i participació ciutadana de les entitats locals, on incideixen, per exemple, qüestions que tenen a veure amb la transparència per disseny, en plans estratègics de transparència, etc. I n'hi ha una altra que és la formació que fem directament. Ara mateix estem fent un cicle de formació i on, per exemple, toquem qüestions de com organitzar i com articular la gestió documental en els municipis per poder parlar de la transparència per disseny, per poder garantir la transparència i impulsar projectes de dades obertes. Vull dir, tractar qüestions com aquestes per a gota fer que arribi i que arribi aquest coneixement i que se puguen treballar aquests projectes també en cada municipi. I una tercera pota dins d'aquestes aliances que té que veure amb les entitats privades que estan obligades per la llei per la percepció de determinats llindars de subvencions. I en aquest sentit hem tret una guia per a que coneguen les seues obligacions i en les pròximes setmanes també presentarem una ferramenta, una plataforma web per a les entitats que no tenen portal web, especialment entitats socials, associacions, xicotetes i mitjanes empreses, puguen publicar ahir la seva informació. Un portal, a més, una ferramenta que estarà connectada en la base de dades de subvencions, precisament per a facilitar aquesta tasca i que la informació que ja se publica, perquè ja publica l'administració, se traga directament des d'ahir. Després, finalment, n'hi ha una altra quarta àrea que va guanyant cada vegada més importància dins de l'àmbit dins del nostre full de ruta, que és l'àmbit de les dades obertes, i que a més va guanyant cada vegada més substantivitat pròpia. Ja no parlem tant de publicar dades només, sinó de fomentar que estiguen en formes reutilitzables i promoure la reutilització. Precisament per a que la ciutadania, les entitats, puguen generar valor mitjançant nous productes a partir de l'ús i reutilització d'aquestes dades. Així, la lògica és un poc, si en la publicitat activa parlàvem de publicar la informació que ens diu la llei com a mínim, i després podran ampliar, però basant-nos en publicar el que diu la llei, en dades obertes, idealment, és la contrària, no? Aspirar a publicar totes les dades que genera l'administració en la seva activitat, a excepció de les restriccions que estableix la normativa. És un poc aspirar a aquesta lògica que és diferent. Tot i que el Reglament de Transparència de 2017 ja va regular el catàleg de dades obertes, l'any passat vam llançar un nou portal de dades en el qual s'ha passat de la concepció més d'un repositori de dades a un portal molt més obert a la comunitat de reutilitzadors, amb visualitzacions interactives, continguts didàctics, noves funcionalitats, etc. Així, és una línia que volem impulsar molt, per això el Consell va aprovar el passat mes de març l'adhesió a la Carta Internacional de les Dades Obertes, que implica l'adhesió a una sèrie de principis relacionats amb la qualitat de les dades i sobretot en l'obertura per disseny i per defecte, i estem treballant en una estratègia valenciana de dades obertes que a més és un compromís assumit per la Generalitat en el quart Pla de Govern Obert d'Espanya. Aquesta estratègia busca establir un model que, d'una banda, comprometa l'acció del conjunt de l'administració per fer disponible i reutilitzable per disseny i per defecte les dades la informació pública, i, d'altra banda, potenciar la col·laboració i reutilització dels diferents col·lectius socials per extraure el màxim valor a aquestes dades. I tindrà, per tant, una part interna
que té que veure en el lideratge i el model organitzatiu per a la governança de les dades que permeta aquesta obertura, i una altra part externa, que se refereix precisament, d'una banda, a la publicació, l'oferta de les dades, com publicar més conjunts de dades de més valor i en noves funcionalitats, i a la reutilització, és a dir, la demanda d'aquestes dades. I així un aspecte que serà important en els pròxims anys serà saber què hi ha en la Generalitat, quins conjunts de dades hi ha en cada departament de l'administració per poder identificar a partir d'ahí i prioritzar quins són més rellevants per a poder publicar-los. Estos són, en línies generals, els 4 grans àmbits que hem anat consolidant i que dins de les polítiques de transparència que duem a terme en la Generalitat i en la Direcció General. La transparència implica, per damunt de tot, un canvi de cultura en les organitzacions i en aquest canvi l'arxiu i la gestió de documents és fonamental, tant des del punt de vista de la funció dins de la mateixa organització com també en els perfils professionals. De fet, aprofite també aquest fòrum per a recordar que tant en l'àmbit de gestió de transparència i de les dades obertes de la Direcció General, com també, tot i que no és l'àmbit de la xarra, en el sistema d'informació per a l'atenció a la ciutadania, en este back office de l'atenció a la ciutadania, tenim tècniques, servidores públiques de gestió documental que exerceixen un paper molt important aportant la seva visió i els seus coneixements i habilitats. La nostra raó de ser en l'administració, el nostre negoci, que se sol dir, és la gestió de la informació. La resta és instrumental. És el que ens particularitza al final de la resta de departaments de l'administració que presten un servei directament. Nosaltres al final en el que treballem és en la informació. Per nosaltres mateixa no en generem molta, no gestionem tants procediments en comparació en altres en els grans departaments que presten serveis socials o en els departaments que construeixen infraestructures. Però, en canvi, tenim la responsabilitat i la funció de garantir que tota la informació necessària de tots aquests departaments es publique de manera que aconseguim retre comptes del que fem en la Generalitat de cara a la ciutadania i fer-ho de manera clara, completa, actualitzada i comprensible. La confiança de la ciutadania en nosaltres i, per tant, en la institució depèn totalment de la fiabilitat de la informació. Si la informació que publiquen no fora fiable, no podríem aconseguir aquesta confiança perquè al final és el que ens dediquem. En això es fa molt evident la importància de la gestió documental i de l'arxiu, perquè sempre han sigut els garants de la disponibilitat i l'accés a la informació, amb el mèrit afegit de sostindre la importància de l'accés a la informació abans de l'arribada de la digitalització i del reconeixement del dret a la transparència. Però en un context de transparència i digital ha reforçat aquesta importància perquè la disponibilitat i ús de la informació dels documents i de les dades resulta fonamental des de tots els punts de vista i cada vegada és més l'element que marca la diferència en l'eficàcia i l'eficiència en els serveis i el funcionament de l'administració. La transparència implica tecnologia, implica organització i implica cultura administrativa, perquè exigeix canviar també una visió patrimonialista de la informació, que moltes voltes se té, per una més col·laborativa i oberta i basada en un enfocament integral. També insistir en que cada vegada es fa més evident, també dins de l'administració, dins de les persones de l'administració, que perquè la informació es pugui publicar cap a fora per a retre comptes, cal que estigui ben organitzada cap a dins i així s'han fet passos també en l'àmbit de la gestió documental en els últims anys en la Generalitat. D'una banda, en el decret 50/2018, que regula la gestió documental, l'organització i el funcionament dels arxius en la Generalitat, una norma que 13 anys després de la llei valenciana d'arxius i amb la influència dels avanços de la transparència i de l'administració digital, finalment ha regulat una cosa tan bàsica i important com és el sistema de gestió documental de l'administració de la Generalitat. Després, en l'aprovació a finals d'aquest mateix any de la política de gestió de documents electrònics de la Generalitat mitjançant l'ordre 1/2018 de les Conselleries de Cultura i d'Hisenda. Per tant, ferramentes molt importants que situen la política de gestió documental
en la base de la transparència i de l'administració electrònica. I, a més, des del nostre àmbit de la transparència estem avançant en una major integració de les ferramentes de la transparència i de la gestió documental. Això s'ha traduït en el paper important que ha anat guanyant la gestió de documents en cadascun dels àmbits de la transparència i que des del principi hem tingut clar i que hem anat plasmant en tot el que he comentat, la participació en els òrgans col·legiats i la vinculació amb els continguts que publiquem. També li hem donat lloc en el lloc que correspon en el mateix portal de transparència, GB Oberta, amb la creació d'un apartat específic per a informar sobre la política de gestió documental de la Generalitat, que s'inclou tota la informació sobre el funcionament dels arxius, el flux de documents d'acord amb el cicle de vida, la informació sobre el sistema arxivístic valencià, les condicions d'accés i eliminació dels documents o la taula de sèries documentals. Al final, es tracta d'aportar el que puguem per a difondre a la ciutadania i al conjunt de l'organització la importància i la funció de la gestió documental en l'administració i la seva relació en la transparència. I finalment, això es plasmarà també en la normativa de transparència, perquè la futura llei de transparència i bon govern, que està tramitant-se en les Corts, fa molt més èmfasi en la gestió documental i els arxius com a ferramenta transversal per a la transparència i l'obertura de la informació, molt més que l'anterior. Perquè a banda d'incidir en la importància d'adoptar polítiques de gestió integral dels documents, estableix que les administracions hauran d'adaptar els seus sistemes de gestió de la informació per a garantir la conservació, publicació i reutilització d'informació. Un aspecte també relacionat amb la transparència per disseny, en el qual s'insisteix molt en les diferents parts de la norma. A més, es fa menció a la transparència dels arxius públics del sistema arxivístic valencià, d'acord amb la seva normativa, i es reconeix també expressament el paper de les taules de valoració documental de la Junta Qualificadora en la definició del règim de conservació i accés de la informació subjecta a publicitat activa i al dret d'accés a la informació. Per tant, aquesta perspectiva en la qual ja tractem de treballar en la pràctica respecte a la necessària integració dels instruments i enfocaments de la transparència i l'arxiu i la gestió documental també estarà expressament establerta en la llei, perquè entenem que no poden ser coses inconnexes i que l'única manera d'abordar la simplificació administrativa, la transformació digital i la rendició de comptes és fer-ho des de l'arrel, des de la gestió dels documents i de la informació i des de la sistemàtica de tot això en cada organització. I ja per a finalitzar, sí que voldria destacar algunes poques reflexions per a recapitular també tot. D'una banda, que sempre recordar que la transparència no és una finalitat en si mateixa, sinó una ferramenta per a garantir la rendició de comptes, que busca millorar la qualitat democràtica i generar així confiança en la ciutadania. Per tant, no es tracta de publicar perquè s'ha de fer, sinó fer-ho de manera que arribi a la ciutadania i que ésta ho entenga, fer-ho de manera comprensible. Només així és com aconseguim els objectius. D'altra banda, cal passar d'entendre que l'objectiu de la transparència és el compliment de la llei, a estendre la cultura, a que siga estendre la cultura de la transparència en totes les administracions. I això va molt més enllà i passa per donar la importància que té a la gestió de la informació i interioritzar l'obertura de la transparència i l'obertura des dels sistemes d'informació i en les mateixes dinàmiques de funcionament de les administracions públiques. Això està relacionat amb que la transparència interpel·la a tota l'organització. Nosaltres, els departaments de transparència, coordinem, impulsem, però realment és una cosa que ha d'impregnar, és transversal, ha d'impregnar tota l'acció de govern i tots els departaments i òrgans. Per tant, és fonamental la col·laboració i la transversalitat, la visió transversal, trencant dinàmiques pròpies de la departamentalització de l'administració, que ens duen a aquesta visió patrimonialista de que aquesta informació és meva, no me la toques i jo la necessito per a lo que vull i no em mareges en altres coses, que també estarem segur que estem molt acostumats. I també cal dir que es percep, o almenys vull veure-ho així, que cada vegada hi ha més consciència sobre la importància de comptar amb dades i informació de qualitat. Siga per la necessitat de dades per obtindre, per conèixer l'impacte i la qualitat dels serveis i les polítiques,
siga per com s'ha d'evidenciar les potencialitats que té la gestió de les dades, o siga perquè al final pas a pas ja se va interioritzant la transparència, però és una cosa que cada vegada se detecten més departaments interessats, que és més fàcil generar aliances internes, i això també és important i és una oportunitat. I finalment, en tot això té una gran importància la gestió documental i l'arxiu, i hem de tendir cap a una major integració de les perspectives de la gestió dels documents, de la transparència i de la transformació digital, i que això es perceba dins de les organitzacions públiques. En les nostres línies de treball i en la normativa anem en aquest sentit. Sense més, moltes gràcies per celebrar aquesta jornada i continuem enfortint aquesta aliança i treballant per la cultura de la transparència i de la gestió de la informació dins de cada organització. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Andrés. Jo havia notat així algunes coses mentre estaves parlant. Crec que has dit moltes vegades que sense una bona gestió de documents, el portal de transparència no té sentit, si no n'hi ha una bona base darrere. Entonces, que m'ho reconegueu, la veritat és que me congratula. Després també m'està parlant de la transversalitat, la multidisciplinarietat, de com crear aliances, com crear sinergies entre els arxivers i els diferents departaments. No és una cosa sols del Departament de Transparència aconseguir la transparència si no estem els arxivers darrere, si no estan els informàtics. Vull dir que has dit moltes coses que crec que durant aquestes jornades han dit també altres ponents, potser cada un dins del seu àrea, però crec que ha sigut una bona compilació al final de que tots arribem als mateixos criteris, a les mateixes maneres de pensar. No res, moltíssimes gràcies. Donem pas per si algú vol fer alguna pregunta. Moltes gràcies, en primer lloc, per haver acceptat el repte abordatiu perquè vingués a nosaltres. La segona, com acaba de dir i expressar Isabel, a mi com a arxivera ja m'encanta que algú que està en un càrrec polític se n'adona de repente o en un període relativament curt de temps que els arxius i els arxivers tenen un paper dintre de la seva pròpia administració. No he hecho la pregunta todavía, perdón. Estoy en los precedentes o antecedentes. He dado las gracias al director general, que por otra parte es súper joven, por haber recogido el guante que le soltamos en Alicante así a bote pronto. No, d'Alzira no. Ja sé que és d'Alzira, jo soc de la Valldigna. Ja ho vam parlar i ja estiuen en el meu poble. Per favor, això ens està sentint molta gent i queda mucho de ir por casa, però bueno. En tots els anys que porto d'arxivera, sentir parlar a una persona en un càrrec polític tan clarament sobre els arxius, la importància dels arxius, el paper dels arxius i la gestió de documents, la veritat és que crec que poques vegades passa. En això, alaba el gust. En segon lloc, com a arxivera també procedent de la Generalitat Valenciana i actualment en una altra institució, una de les coses que hem reivindicat per activa, per passiva, era la necessitat de personal. És a dir, tot aquest plantejament que teniu, que és espectacular, sincerament, l'aprovació de la política de gestió de documents, l'aprovació del primer reglament del 2018, segueix sense tindre suficient personal arxiver format
en cada conselleria. Seguim sense superar la manca d'arxivers en l'administració local. Segueix havent serveis d'arxius mancomunats voluntaris. Segueixen havent 1 milió d'arxius en poblacions completament desatesos. I aleshores, si tot el plantejament que feu no reforça la presència de professionals dels arxius, i jo ho sé molt, però jo sempre he sigut contrària i a més ho ha dit públicament, la gent que em coneix ho sap i ara damunt quedarà gravat, que la bicefàlia o la bifidesa de l'arxiver bibliotecari, independentment de personalismes, és una cosa que ens ha fet molt de mal als arxivers i a les arxiveres. Ens ha fet molt de mal perquè ens ha impedit moltes vegades tindre una bona formació en el camp específic. I les biblioteques són boníssimes. La documentació i centres de documentació són boníssims, però la gestió de documents cau en els arxius i en els arxivers. I les arxiveres, per supost. Anem a veure, el llenguatge inclusiu. Ara parlaré d'arxiveres a soles, que damunt som el 90%. Entonces, l'aposta, jo, sincerament, com a presidenta de l'associació, ja eixint, i com a persona que porta molts anys en el tema, la mancança ha sigut terrible. Terrible, i segueix terrible, és a dir, han hagut conselleries importantíssimes en un volum de tràmit espectacular que no han tingut mai a ningú al càrrec de l'arxiu. I, clar, s'han produït i es produeixen a les nostres institucions coses que no deurien de produir-se. Ja no és la transparència, sinó ja és transparència i la part polsosa que en tenen alguns, que és la part de patrimoni. Què arribarà als nostres arxius o què està arribant als nostres arxius en aquell lloc que hi ha. I em sap molt de mal que una persona que té, en principi, que una persona que té tan clar la qüestió de la gestió, de la importància de l'arxiu i la gestió de documents, haja de sentir-se el que estem dient, però són les nostres reivindicacions. Nosaltres portem 22 anys, l'associació, ahir posa 20 anys, però ja en tenim 22. En l'antic règim, aquest any seríem majors d'edat. Ara ja la cosa ha canviat, 18, ja es comencem a tindre carnets a 16 i coses així. Doncs, la plorera arxivística nostra sempre ha sigut ancestral. Falta de mitjans, falta d'espais, falta de que els nostres polítics, que sempre estan al nostre càrrec, se'n consciencien de que un arxiu ben ordenat, ben treballat i ben d'això millora la seva vida política i sobretot millora la vida dels ciutadans, perquè el ciutadà troba les seves coses. I té accés, i pot fer estudis, i pot. El que passa és que normalment sempre estem això. És a dir, busquem la visibilitat, però perquè normalment som invisibles. No dic res més. Moltes gràcies. Respondre-li a Irene antes de que parlem. Una coseta més de lo que diu... Per si vol contestar-li a Irene... No, però és que va relacionat. Pues parla. El tema està... Jo estic... Bueno, subscric totalment el que va dir Irene, això està claríssim, però també hi ha una altra cosa. Jo crec que ens tindríem a començar a plantejar ja per què els arxius depenem de cultura. És que ens podrien canviar... No hauríem estar més relacionats... O sigui, jo crec que tu ho has estat enfocant prou bé. O sigui, transparència, gestió documental. Els arxivers estem fent això. Sí, al final, la gestió documental acabarà sent cultura o patrimoni o el que vulguem, però acabarà. Però ara estem parlant d'administració electrònica on els arxivers o els gestors documentals tenen que estar a l'inici de la tramitació. No pensem en el final, perquè això ha deixat d'existir. D'alguna forma, transformem també l'administració, eixim dels encaixonaments que tenim de per vida
i a veure si ens innovem també en aquest sentit i ens donem compte que estar encaixonats en cultura és el que ens fa poc transparents en moltes de les nostres activitats. Per això simplement. Que sou un poc roïns, eh? Això li ho haureu pogut dir a la directora general de Cultura ahir pel matí quan va estar, no a ell. A veure, perdona. La meva daçó és que mos canvia de conselleria i mos anem en ell. Isabel, a la directora general de Cultura, com bé saps, l'hem tinguda moltes vegades i ella mateixa ho ha dit moltes vegades, imitant el que diem nosaltres. És a dir, que la necessitat d'un canvi d'adscripció orgànica dels arxius. Perquè cultura està clar el que tenen. En cultura no som transversals. En cultura estàs apartat allà, arrumbado donde sea, i entonces, sincerament, és dir, té el seu paper, no ens enganyem, però els arxius en cultura no són transversals, no ens enganyem. És dir, a on tu vas? A cultura. Però cultura allí hi ha de tot. I tu, si estàs intentant gestionar el que tenen les teves institucions des del primer moment, perquè tu dius transparència per disseny, però nosaltres també volem arxius per disseny i els processos des del disseny. I la gestió documental diu que l'arxiu té que estar a l'inici, dissenyant els documents i els procediments i participant en les metadades i participant en no sé què. Però, clar, si estem al final, doncs estem al final, seguim al final. Que li ho han dit moltes vegades, i ella ens ha donat sempre la raó, però estem igual. Si vols, acabem de fer-te preguntes i de marejar-te i després ens contestes a tots. El meu tenia certa relació amb el que han dit els companys, però anem a veure. El problema és que jo soc un poc vell i un poc escèptic, o un molt escèptic. Aleshores, clar, crec que efectivament, com has dit tu, la paraula clau és la confiança i la fiabilitat. Però la meva pregunta primera és, la confiança es genera a través de portals de transparència o la confiança es genera gestionant bé l'administració i que els funcionaris funcionen i que quan uno es dona d'alta, d'autònom o tal, i emet les factures, la cosa vaig a suau i bé? On està la fiabilitat, la clau de la fiabilitat i la clau de la confiança? Jo dubte molt, francament, de que per molts portals de transparència que es facin i tal, això realment caldria, igual tu coneixes estudis, pot ser que tu conegues estudis, és a dir, realment les lleis de transparència han incidit positivament en que els ciutadans tenen més confiança ja no fent follons del 15M perquè estem contentíssims en l'administració? Ho dubte. En canvi, jo crec que els arxius i els arxivers sí que podem donar molt de valor en el tracte directe amb el ciutadà, que és una cosa que està perdent-se. Perquè jo, tatxeu-me d'antic, però això de que per entrar a l'administració tens que demanar cita prèvia, tens que no sé quant, i al final t'envien a la web, però t'envien a la web com aquell que t'envia jo. Ja apanyaràs ahir tu en els programes i les signatures electròniques, que la joventut pot ser que va millor. Jo soc antic i realment tinc problemes i crec que molt de ciutadà també. Aleshores, el triangle seria el següent, és a dir, com augmentar la fiabilitat i la confiança. Per què no aprofitar el saber fer que tenim els arxius en el tracte directe amb els ciutadans, en la resolució directa, sense intermediacions, en la resolució de problemes d'informació? Per què no fem una aliança a la Generalitat, la Universitat i els arxivers per a que aquest curs que ara s'inicia esdevingui un màster i que hi hagi realment una formació dels potencials arxivers i els potencials gestors de documents joves i que hi hagi una maquinària de més potència, perquè jo estic convençut que la maquinària actualment dels arxius en quant a personal hi ha molt de voluntarisme, però hi ha molt poca potència. I estem sentint els mateixos discursos de les administracions de fa 10, 15 i 20 anys i el tema no ha millorat substancialment. Conteste i després tornem. Sí, perquè si no... A veure, han eixit ahí algunes coses respecte al que heu plantejat.
en cuanto a la necessitat de visibilitzar la funció d'arxiu, de comptar amb més personal, de que estiga present en totes les conselleries i vaig guanyant sostenibilitat pròpia i les mateixes conselleries veig la importància. No tinc molt més a dir perquè estic d'acord. Vull dir, nosaltres al final anem a ser aliats en tot això. Sabem el que és esta part de ser, en este cas, transversal, de no gestionar un servei directe i que moltes voltes la transparència sempre queda bé dir, però després en el dia a dia a voltes també ho tenim molt complicat, no? Perquè per a fer veure perquè se veu com una part del procés que no està. Compartim des de l'àmbit de transparència i també en la trajectòria de la Direcció General i de la Conselleria sí que hem tractat també de col·laborar en tot el que ha sigut possible, de donar cabuda i de tractar de, en el marc de la transparència, visibilitzar esta tasca i estic d'acord en que caldrà personal i fer arribar als ajuntaments també, que entenc que és un altre món. Jo crec que sí que s'han fet passos en l'àmbit de la Generalitat per a que cada departament hi hagi personal específic d'arxiu. No sé si és en tota la formació que haurien de tindre, no sé, però jo crec que sí que s'estan fent passos en aquest sentit i esperem que vaig a més. En l'àmbit local, clar, així sí que n'hi ha, en l'àmbit local és el repte, sí que és cert que és encara més complex. I així sí que n'hi ha una part en relació també a la qüestió de l'adscripció, però també en la idea, en el que has comentat sobre el paper de la vinculació entre arxiver i bibliotecari i el problema que això suposa per a el col·lectiu, però sobretot per a la funció, que ja no parlem no només del col·lectiu. Així n'hi ha una qüestió que és el diferent rol, que a més ho he tractat d'estar comentant, que la qüestió de l'arxiu se percebia o era una cosa abans, on sí que, no ho sé, jo realment soc jurista, no és una qüestió que siga que m'hagi format també en aquesta disciplina, però que sí que se veia com una qüestió més vinculada al patrimoni, de caràcter més sectorial, d'estar en les seues coses, i és evident, o sí que se fa de manera cada vegada més evident, que ha d'exercir un paper i que té una funció molt més transversal. Perquè ara, en un moment on està tot el món parlant de que si el governança del dato, el cicle de les dades, avaluació de polítiques a partir de tal, està clar que cal abordar com la gestió dels documents i que treballar per a incorporar des d'un primer moment tot això i que això va molt més enllà d'una qüestió de patrimoni, que també, ja és de veres que n'hi ha una doble vessant, però clar, és totalment raonable i legítim que fer una reflexió que vagi també molt més enllà del col·lectiu, sinó de manera general, de dir què suposa la funció d'arxiu i la gestió documental en les administracions públiques ara mateix. El fet que l'ordre de la política de gestió de documents electrònics fora conjunta d'Hisenda i d'Educació ens diu prou, perquè ahir parlaven... Era una... Ui. Bé, abans de que m'ho caiga damunt. Està bé. Sí, el fet que aquesta ordre fora conjunta ja diu prou, vull dir que té un paper molt important en tot el que és l'administració electrònica, que quan parlem d'administració electrònica de serveis digitals ara mateixa és realment parlar de l'administració dels serveis públics, en un moment on tot se planteja també en digital. No té sentit abordar-ho des d'un enfocament departamental ha de ser, o sectorial, per dir-ho així. Sí que és legítim i és raonable fer aquesta reflexió sobre quin paper exerceix i com establir les estructures per a fer-ho. Partint tampoc
me falta informació i tampoc puc dir molt més en relació a això perquè són decisions organitzatives amb molt d'impacte i que no em corresponen a mi. Però en qualsevol cas, aquesta reflexió sobre el paper que exerceix i quin paper té en la transformació digital, en l'administració electrònica, no té sentit que d'una banda estiguem governança del dato per allà, transparència per allà, gestió del document per allà, simplificació per ací, administració electrònica per allà i en paral·lel sense anar en el mateix sentit, això sí que no té sentit. I l'altra qüestió, sobre la qüestió de la confiança. És molt interessant el que planteges, perquè d'alguna manera treballem i el sentit de la transparència i la participació del govern obert és generar confiança en la ciutadania, però som conscients també que la qüestió de la confiança en les institucions és una cosa molt complexa i després de 10 anys de govern obert és legítim pensar que al final si vegem els baròmetres i la confiança no ha millorat, és de veres que n'hi ha molts altres factors, també està la qüestió de confiança en la política, confiança en l'administració, és tot molt complex, però també dir quin sentit té el que fem i com realment incideix tot això en la confiança. En el que no estic d'acord jo és plantejar-ho com una qüestió d'una cosa o l'altra. És a dir, se dona la casualitat de que en la Direcció General és de Transparència i d'Atenció a la Ciutadania i aleshores també sabem l'impacte que té la percepció que s'endú un ciutadà quan es relaciona amb l'administració. Si tu vas a una oficina d'atenció al ciutadà i te tracten mal, te fas una mala imatge d'aquesta administració i no només d'aquesta, sinó de totes les administracions. Per aquest matí que has anat i que t'han fet esperar i que a més no t'han entès bé i t'han despatxat i no t'han ajudat. En canvi, quan vas i te tracten, fins i tot potser no t'han solucionat el problema, però t'han tractat d'ajudar, t'han dit, doncs te'n vas i això al final també té un valor clau en la confiança i a més en els col·lectius més afectats per la bretxa digital. En qualsevol cas, tot opera en este sentit i no veig la necessitat de plantejar que el fet d'una cosa o l'altra. L'atenció, la relació directa amb la ciutadania té un pas molt important, però també és de veres que les administracions públiques són molt complexes. Ara mateix l'expedient també és electrònic i la transparència i la digitalització també aporta molts avantatges que faciliten la vida de la ciutadania. I a més podrem millorar, però al final, a poc, però cada vegada els ciutadans, tot i que és de veres que la transparència i la participació, la realitat és que no arriben a tota la ciutadania. I això és cert. Vull dir, en aquests 10 anys sabem que en algunes qüestions molt concretes, per exemple, les dades del seguiment del Covid, i no de manera directa. Vull dir, potser les administracions han publicat informació i aquesta informació ha arribat a la ciutadania mitjançant els mitjans de comunicació o associacions o etc. Però jo sí que pense que això realment sí que té un valor i que quan l'administració ofereix dades en obert i no les amaga i la ciutadania siga directament o siga per mitjà dels mitjans de comunicació de la societat civil té accés a aquestes dades, al final també contribueix a que l'administració guanyi credibilitat i que el ciutadà confia i valore d'una altra manera els serveis públics. És a dir, que ahir no veig contraposició. Està, d'una banda, la legitimitat per resultats, la qualitat del servei i la legitimitat també per com se presten aquests serveis i com m'identifique jo en l'administració, si me fie jo de que les coses funcionen com toca. Però sí, és molt interessant la qüestió. Sí, volia dir, molt bones reflexions i molt bona exposició
teua, igual que feres en Alacante, que Ah, conste. Va ser en el gràcies. Congrés Internacional de Transparència d'Alacant, que va ser a final de setembre, que anarem, que és on parlarem en Andrés, i va fer l'exposició i la va fer molt bé, de totes les línies de conselleria. Vale, jo, a més de lo que han dit els companys i tal, vale, jo el que volia dir és que, bueno, tot això, el que han dit ells és cert, val? A tu t'ha tocat, t'estem cascant a tu perquè estàs ara ahí, vale? Però que, de fet, quan han estat de cultura, la directora general també se l'ha dit el mateix, que els arxius sempre han estat en cultura i és la visió tradicional del patrimoni, de l'arxiu històric i tal, que és la que tots tenim, però que ara en tot això de l'administració electrònica, de la gestió documental i tal, que té que canviar el xip en la Generalitat i col·locar-nos al principi, en companyia dels tecnòlegs, dels juristes, perquè són les tres pates de l'administració electrònica, no és només... Però sí que és de veres que n'hi ha que canviar el xip. De lo que tu has exposat, jo he agarrat alguna nota, sí que me pareix que s'està avançant en algunes coses, com per exemple has parlat d'una comissió tècnica interdepartamental, que entenc que és de les diferents conselleries. Sí, però en l'àmbit de transparència. En l'àmbit de transparència, sí. Sí, però és realment, jo crec que els tiros tenen que anar també per ahí, de col·laborar tots en aquest sentit, tant en l'àmbit informatiu, o sigui, si parlem de transparència, és informació a tots els nivells, és el que tu has dit, des de que les webs estiguen molt claretes, tant de conselleria, tant de les conselleries com a nivell local de tota l'administració, i una persona, si té que informar-se d'algo, tinga molt claret a l'entrar, que és el que li fa falta, igual que quan va a un ajuntament, per exemple, a una institució que pregunta i que li donen una bona informació, és tot. Es començant per ahí, perquè després ja tinga clar què és el que té que aportar, inclús se simplifique, que és l'ideal, que se simplifique el més possible i no se li demanen coses que no fan falta o que ja té l'administració, i hi ha tot el tràmit, el control del tràmit, com va, els resultats i tot. O sigui, és tot un cercle. Jo crec que nosaltres el que sí que a tu sí que te pots demanar directament, que és de lo teu, en aquestes comissions, en aquest cas, o sigui, que relacionen totes les conselleries, que se tinga en compte la part documental directament, que segurament potser n'hi ha professionals informàtics, professionals tal, però potser la part documental no està des del principi. No està ahí, que és on s'està reorganitzant l'administració i prenent les decisions, que és el que després va suposar automatitzar, simplificar, tal. Se diu que sí, o sigui, sí que n'hi ha avanços, estan fent coses, tal, però realment jo crec que no estem ahí. I ahí és tan important, per exemple, vosaltres sou transversals i esteu ara gestionant tot això, i la DGTIC, que és el meollo, és els que estan decidint les coses. En la DGTIC sí que segurament la part documental estarà coixeta. Segurament. Ojalà m'equivocara, però no crec que m'equivoque molt. I després has comentat una altra cosa, que és la llei, o sigui, la proposta de llei que teniu, que està en la web. Jo me vaig parar i la vaig estar llegint, el borrador que n'hi ha, que és el que s'estarà treballant, que té que aprovar-se. En la part passa igual, o sigui, en la part documental, referida a quan se demana, en aquest cas, informació per part de la ciutadania, està molt esquemàtica, està molt simple. Sí que podíeu, i te ho dic directament, perquè, per exemple, comparant-la en la llei catalana i en Alacant, els que anaven de Catalunya ho explicaren i tal, i ells en aquest aspecte van con moltes coses per davant, ells en la part de transparència i tal, aquesta part documental la tenen molt explicada i molt clareta. O sigui, la tenen molt desenvolupada. Quan hi ha una petició en el tema de l'accés a la informació que fa falta, que tenen que presentar, ho tenen molt desenvolupat i ho tenen molt relacionat en la gestió documental directament. O sigui, va tot directe des de la base. En la llei segona que feren o en el reglament que desenvolupava la llei, alguna cosa així.
perquè ho explicaren ahir. Entonces, quan hi ha que copiar lo que està bé, jo sí que te diria que mireu lo de Catalunya, la llei catalana, que està molt bé. Val, a veure, hi ha dos coses en relació a la participació de la gestió documental en la comissió tècnica. Sí, en la comissió tècnica és l'òrgan que tenim de coordinació, que al final cada conselleria té obligacions de transparència, tant en la part de sol·licitud d'accés a la informació com per a publicar la informació que correspon a ells. Nosaltres sí que, com he comentat, impulsem, tractem de coordinar. Tenim en cada conselleria una unitat de transparència i tenim una comissió que és de caràcter tècnic. De fet, un repte que tenim i que en el futur sí que haurem d'anar per ahí és que aquesta comissió tècnica siga una comissió de suport a una comissió interdepartamental de caràcter polític, per a donar-li també un major lideratge dins de l'organització. Però bueno, en el reglament de transparència se va regular com una comissió tècnica, hi ha una sèrie de membres nats i després estan les unitats de transparència de les conselleries. Membres nats estan la part de DGTIC, està la part de sector públic, la part de l'IVAP i està també responsable d'arxius. Així sí que són conscients d'una limitació que segurament en les unitats de transparència tenim una relació fluida, no és només mitjançant d'esta comissió, que sí que se convoca 3 o 4 voltes a l'any, però a banda d'això tenim una relació del dia a dia. Sí que és cert que en les unitats de transparència al final sí que n'hi ha un responsable, un interlocutor clar de conselleria, però aquesta persona està en això i està en moltes coses més. Aleshores, moltes voltes se convoca la comissió, tot el món ho té clar, tot el món sí que assumeix les seues funcions i tenim aquesta interlocució, sabem el que han de fer, però és de veres que són òrgans, són unitats que també tenen moltes més altres funcions i la transparència és com una cosa afegit. Ara, en molts departaments, jo crec que pràcticament en totes les conselleries s'han creat serveis d'organització específics dins de l'àmbit de serveis generals, que jo crec que sí que en funcions més dirigides a la part de millorar tot el tema de qualitat, tot el tema de modernització, tot el tema de transparència. Jo crec que això sí que pot ser una oportunitat per a que la implicació en les obligacions de transparència i en posar ordre en la informació i fins i tot ara sí que s'està costant més, però anem cap perquè tenen un paper, una connotació més tecnològica, però també volem impulsar-ho mitjançant aquestes unitats. Per exemple, el tema de les dades obertes, jo crec que sí que és una oportunitat aquesta existència de serveis d'organització i modernització per a impulsar això. I és de veres que les comissions de transparència en cada departament funcionen de manera desigual. Això sí que és cert, per la mateixa dinàmica de les mateixes conselleries, sí que se reuneixen alguna volta, totes estan constituïdes, però el funcionament i la quotidià d'això depèn molt de conselleries i segurament tindrem ahir també que millorar molt. Ahir n'hi ha diferents potes i és evident que ha d'haver una col·laboració. La DGTIC és fonamental dins de la Generalitat, la part tecnològica, moltes voltes fins i tot va un poc més enllà de lo tecnològic, però moltes voltes fins i tot contra el seu pesar. Vull dir, és també el paper que tenen. I és la responsabilitat del responsable funcional, nosaltres som els tecnològics, i és cert que s'ha de mirar quin paper té cadascú i què podem demanar a cadascú, perquè no tots podem fer de tot. Nosaltres algo haurem de saber sobre tecnologia, però no és el nostre àmbit la tecnologia. La DGTIC algo haurà de saber del nostre àmbit, per això s'organitzen també per àmbits i al final s'acaba tenint molt de coneixement, però clar, el seu és la part tecnològica. No sé, i segurament sí que la part de gestió documental haurà de guanyar pes en això. I nosaltres també en aquestes comissions tècniques tractar de
que n'hi hagi una major implicació. Les unitats de transparència també reivindiquen tindre més, com tots, tindre més recursos per poder dedicar de manera més constant en aquests àmbits. En tot això no vol dir que estiga dient per a no dir. No. Són coses que tampoc tenen una resposta única, però sí que tractem d'incloure esta vessant, tot i que és cert que la inèrcia, per dir-ho així, al final cada conselleria està en lo seu, si assumeixen moltes altres funcions, és complicat que marcar, però bueno, és complicat però també és irrenunciable, vull dir que per a que al final tractar també es du a dinàmiques molt col·laboratives. Demanem però alhora ajudem. No podem només, la part d'aliances internes, no podem només demanar, només recriminar, només... És tot un poc així, no? Tant en les conselleries com en la part de la DGTIC. Respecte de la norma, jo sí que veig interessant en la nova... Ara està mitjançant una proposició de llei que està tramitant-se. La part de la connexió entre que se tinguen en compte les sèries documentals en la informació que es publica i en l'accés a la informació, jo crec que sí que serà un bon punt de partida i sí que ens donarà per a, si el cas, reglamentàriament poder ampliar-ho més. De tota manera, ho mirarem. De Catalunya sí que coneixia la part de la llei, el reglament se va publicar fa uns pocs mesos, és de veres que el projecte així ja estava presentat, ho tindrem en compte, però en qualsevol cas sí que s'ha tractat d'incloure de manera transversal, general en la llei, este major pes de la gestió documental, aquestes mencions específiques a les sèries documentals, a les valoracions de... I pensem que d'ahir sí que podrem tirar del fil per a poder anar ampliant i reglamentàriament incorporar tot el que es puga, però en la idea està d'una major integració. Sí. Doncs no res, donar-te les gràcies altra vegada per la teva presència. Dir-te que fa temps hi havia una comissió en la qual estava DGTIC, impulsada per DGTIC, que hi havia secretaris d'Ajuntament, van ser cridats a la reunió, vam anar 2 persones de l'associació. Nosaltres vam firmar un conveni que ens adheríem, vaig enviar un paper que ens adheríem, però ja no s'ha sabut res més. Precisament anava sobretot encarada a les polítiques respecte de l'administració electrònica. Ahí quedó. Pues nada, moltíssimes gràcies. Ja saps on estem. Moltes gràcies a vosaltres. Ja es coneixes una miqueta. I nada, que els bons desitjos de que seguim en el camí d'arxius, gestió de documents i lligats a temes de transparència, que ens beneficien a tots. Bé. Moltes gràcies a vosaltres i sabeu també on estem i sempre oberts a escoltar i a poder col·laborar en tot el que vulgueu.